Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diario de Telesafor. Cursa del Raval en Gandia, que està al caure, i d'altra banda, danses aèries. Molt bona vesprada. Estem així en l'Hotel RH Bairen, en aquest temps de magazín. Estos són els dos continguts per al programa d'avui. Així és que s'han de posar còmodes per a disfrutar del programa d'avui, que comencem en un 3 i no res, després de la publicitat. Ja estem preparats per a disfrutar del programa d'avui. La segona part del programa anem a parlar amb organitzadors, representants d'aquesta cursa del Raval. Està ja tot preparat, però primera part, els convidats ja estan esperant-nos així en l'Hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Però primer, els convide que ens acompanyen al centre Espiracle. Allí es fa dansa aèria. Hem quedat amb les propietàries d'aquest espai, que és diversió, entrenament, activitat física en equip. Aros i teles penjades del sostre. Volen veure en què consisteixen aquestes danses aèries? Doncs no es perden aquest reportatge. Espiracle, ja veuen, estem així en el local, en el carrer Lluís Vives, en la ciutat de Gandia, perquè volem fer una visita a aquest centre on la pràctica que es desenvolupa no la podem trobar en qualsevol lloc. De fet, sí, és un lloc en tota la comarca de Safor on podem trobar el que anem a comprovar. I anem a fer-ho de la mà de les seues propietàries responsables. Lucía Iborra, bones tardes, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també s'acompanya Marta Ferrer. Marta, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a veure, a disfrutar, a saber de què estem parlant. Quan parlem d'acrobàcia aèria, dansa aèria o exactament, quin és el concepte més correcte? Bueno, a nosaltres ens agrada dir que és una disciplina de circ, perquè dins del circ tenim equilibri en els objectes, també tenim acrobàcies en el piso, però també tenim acrobàcies aèries. I nosaltres el que volem fer és compartir un poquet aquest art. Aleshores, bueno, vull descobrir un poquet més què és Espiracle i què podeu fer quan vingueu a visitar-nos. Perquè hi ha quatre disciplines, podríem dir, que anem a comprovar ara una darrere l'altra. Espiracle, des de quan i com apareix Espiracle? És a dir, Lucía i Marta, quan es coneixeu? Perquè hi ha una història ahí que ve de àmbits que no tenen res a veure en el que ens ocupa ara, però com naix tot això? Doncs naix a partir de la pandèmia, que jo crec que ahir van néixer un muntó de coses. Sí. Ens van conèixer perquè ella estava estudiant fora i va tornar i allí va conèixer ella allí les disciplines estes i vivíem en el mateix edifici. I quan diem fora, on diem? Diem en Macau, en Xina. Ai, no, si fora allà al costat. No, no, va juntet. I entonces allí, com vivíem en el mateix edifici i entrenàvem juntes, pues, ens van conèixer i van dir, oye, pues, i sí, em va convidar ella, oye, te'n vens a provar això, tal? I entonces ella va començar a donar classes així, a poquet, i jo li vaig dir, oye, si jo el porto a l'Instagram i m'ensenyes. I bueno, a partir d'ahí ens van veure que teníem bona relació i que podíem anar, i li vaig dir, oye, he vist un local ahí en Gandia, i si mos ho muntem? I entonces ahí va començar tot. I ahí va començar tota l'aventura.
però clar, sembla que tu tenies en principi més relació, no?, en este món. Per què el vas fixar en tota aquesta història? Jo és de veres que sempre he sigut molt esportista. A mi m'agradava molt fer esport, des de xicoteta feia patinatge artístic i sempre m'agradava molt disciplines relacionades en el cos. Jo sóc la meva ferramenta, jo no en objectes o en accessoris, sinó jo sóc la que la que decideix per on vull anar. Sí. I quan vas descobrir el jugar en el teu cos en l'aire, vas dir, ostres, això és molt interessant. I em va agradar moltíssim perquè era la mescla perfecta entre una disciplina, un esport, però també algo artístic. Sí, és. I vaig començar allí, però quan vas vindre ací, vaig començar també a investigar què n'hi havia per ací. Per ací no hi havia res. I vaig dir, pues anem a començar a jugar. I després ja pues, això va començar a créixer. Jo no sabia que la gent estava tan interessada en aquest esport o en aquesta disciplina. I van començar. També van conèixer en València que n'hi havia pues, més moviment de circ. I ja, per a nosaltres ja no és sol és una disciplina d'aeris, és una disciplina dins del món del circ. Sí. I a més, nosaltres també tenim molt d'interès en clavar-nos dins del món del circ. Estem en associacions, també ens manegem moltíssim per al voltant. I el que volem això és visibilitzar un poquet una part del circ i que el circ a lo millor tinga aquesta importància que té la dansa i el teatre, pues també la tinga el circ i el circ contemporani. Estem parlant d'una activitat no desconeguda perquè sempre l'hem vista en mitjans de comunicació, en televisió, però tal vegada per aquest interès, perquè ací a prop, a la mà no ho tenim, no? Per això tal vegada aquest interès, perquè crec que el més prop és cap a Dénia, tenim que anar per a trobar un centre com el vostre, però ací sou les úniques, no? Sí. Com tens que viatjar una hora cap al sud o una hora cap al nord. Sí. I bueno, a l'interior crec que també n'hi ha alguna, però també està prou lluny. Llavors, el més proper som nosaltres bueno, i ens hem diversificat un poquet en teles, aro, perquè el que més es veu en la tele són les teles, així sí. Com més... més llamat... lluïdor. Sí, no? Sí, no sé, però bueno, després... Dies trapeci. Sí, trapeci també, que el trapeci és com el tradicional, però després sí. També... dona un poquet, no sé, amb la barra o no sé, suposo que amb les cordes i després també anem a fer, bueno, este any posem pol, dance, que és la barra, sí. Que això també és llamativa. Això també és molt coneguda. En Fira i Festes ja vos van conèixer perquè vau fer un espectacle de l'art al carrer i que està, va en línia a la vostra activitat. Clar, però ahir ja vam veure que allò de la no tinc flexibilitat no és excusa per a dir no vaig perquè no tinc flexibilitat. Clar, nosaltres a més de fer aquestes disciplines aèries també treballem molt el cos en terra. El que volem és ampliar el nostre moviment, millorar també les sensacions quan tu fas un esport d'aquest tipus, també és molt important la flexibilitat. Sí. I per això també nosaltres volem donar visibilitat a manejar-se, a estirar, a conèixer el teu cos, les teues possibilitats. Sí. A controlar-lo, ja siga en terra o en l'aire, perquè el poses cara per a baix i diguem el peu esquerre i tu dius on està? Quin peu ets a més? Entonces tot això també t'ajuda a conèixer el teu propi cos i a controlar-lo millor i n'hi ha moltes alumnes que també ens han dit pues ara em note que puc moure millor, que tinc força per això i és sense donar-te compte perquè al ser aixina fusionar-ho en l'art i fusionar-ho en un poc de diversió, en... Sí, vas treballant el cos sense donar-te compte. Sí. Això. Bueno, ara anem a començar per les teles, però una cosa, les persones que venen ací amb vosaltres, el perfil, jo crec, anem a conèixer algunes, ací de moment ara tots són dones, xiques, crec que predomina xiques, però també hi ha xics, tal vegada hi ha que anar superant prejudicis. Mira, per exemple, jo tinc dos xics, dos homes que venen a classes de flexibilitat perquè s'han donat compte lo important que és i que volen millorar aquest aspecte, sinó que ja sabeu, que podeu vindre ací a fer flexibilitat. Sí. I en quant a edats hi ha generacions de diferents, no? La veritat, sí. Tenim des de xiquetes, des de 6 a 12 anys, després adolescents, de 30, després mares més majors, tenim fins a una de 60. El rècord ara mateix 50, està en no. 57, per ahir. Però no n'hi ha límit, ni per baix ni per dalt. Ahí està. Bueno,
Anem a començar ja aquesta ruta guiada per Espiracle, mai millor dit. Per cert, estem en el carrer, al costat, des d'ací estem veient el Col·legi Cervantes, estem en el carrer Lluís Vives, número 5, és veritat. Ací estem, al costat, pegaet, pegaet, al Col·legi Lluís Vives. Anem a començar, val? Bueno, les xicones que tenim ací ara ja estan calfant, estan a punt de... Anem a començar, no? I anem a començar per teles. Ací estan, plegaetes, però van a despenjar-se en un tres i no res per art de màgia. Bueno, jo he tenit-ho preparat, Lucía, estem ací, estan les xicones ja fent l'ús de les teles, comentava que les teles és una de les disciplines que més atrau. Jo crec que sí, sempre que comente, perquè a mi m'agrada saber molt l'opinió de les xiques o elles que com es sentixen quan venen a fer les classes d'Espiracle. Sí. I el que em diuen és que les teles és el que més les atrapa, que més les agrada, perquè és com aquesta manera que tenen de ballar també les teles, de fer les seqüències, de les caigudes, és com que les encanta. Ah. Bueno, estem veient teles, no? Hi ha diferents tipus de teles o ha de tenir unes característiques molt concretes per a servir per a aquesta disciplina? Sí, nosaltres les teles que utilitzem es diuen punt de seda i són unes teles especials perquè tenen que tindre certa resistència per a poder aguantar i suportar l'ús que les donem, i també dins de si són més flexibles o no es pot elegir. En el nostre cas les nostres tenen molt poqueta flexibilitat. És un percentatge molt baixet, però també és cert que a vegades val la pena tindre més flexibles, perquè així per a fer rebots o fer volteretes és ajuda. Ah. Bueno, estem veient les diferents companyes que algunes tenen una doble volta en la munyica, la tela, d'altres en els peus, o com puga ser, crec que li diuen Sandra, com puja i baixa, no pot pegar la volta, però és important per a mantindre, estar retinguda, no?, en la tela. Bueno, és que dins del món de les acrobàcies, al final hi ha moltes maneres diferents d'agarrar-te a la tela. Sí. Pots utilitzar les cames, les mans, però és que també pots utilitzar parts del cos moltes vegades. Mm. I a l'hora de pujar el mateix, tu pots pujar de manera diferent. Hi ha moltes vertients diferents que a nosaltres també ens agrada jugar en les teles, en les classes, i mostrar alternatives. Ah. I hi ha moments que també a mi m'agrada que elles, quan ja tenen certa experiència, juguen i demostren un poc la part creativa i diuen, a veure, vaig a provar si fas així, a veure si ara m'agarré així, ara que també es poden... Que vagin improvisant. Clar, a mi m'agrada dir que no hi ha una tècnica única, sinó que moltes vegades, igual que no n'hi ha un cos que és el mateix per a totes. Entonces, cada una també té que descobrir què li ve bé. N'hi ha figures que potser, mira, a mi me va millor si fique la mà aixina o si estiro una miqueta més. També tenen que saber que n'hi ha que adaptar-se a cada una. Así es. Bueno, anem a aprofitar, perquè comentava així, tenim a Sandra, que és una de les alumnes, vull que vingués un poc cap ací, Sandra, posa't ací a la voreta del... Bueno, que tenia colchonetes, no n'hi ha res, però hi ha colchoneta perquè un mínim de seguretat, això és important. Bueno, tenim a Sandra, tu eres una, Sandra, veritat? Sí, jo soc... Tu eres una de les més veteranes d'Espiracle, vas començar des del principi, i perquè ja coneixies este món? No, perquè lo puedo hablar en castellano, porque lo vi en Instagram, lo vi subido y digo, mira qué guay, eso no se ha hecho todavía en ningún lado. Y me probaste. Claro, como había el día de prueba, pues digo, ya que es mi cumpleaños, pues qué mejor manera. ¿El día de tu cumpleaños? Claro, claro. Un buen regalo que te hiciste tú. Claro, pues sí, mira, y así llevo 3 años. 3 años y la verdad es que has acertado, te gusta. Sí, sí, me encanta. La verdad que me gusta mucho y lo que han formado toda la comuna y todo, sí. Muy guay, muy guay. Oye, ya por último, tú eres más de telas, aro, trapecio... Yo de telas con Lucy. debo decir que, vamos, en todas las actuaciones y todos los festivales, Sandra, si puede, está ahí, que le encanta. Sí, sí. Bueno, pues, gracias, Sandra. Bueno, pues, estem en teles, anem a continuar. Anem a passar ara... Ara anem als aros de Marta. Perfecte, pues seguim, perquè ara Marta es explica com funciona això dels aros per a fer-les danses aèries. Estem ja en la part de la disciplina dels aros. Estem veient, a part de les alumnes, que estan fent els seus exercicis. Varietat absoluta i els que es comentaven responsables. També improvisació, hi ha que adaptar-se. Encara que, Marta, això de l'aro d'adaptar-se
És una 50-50, no? Sí, sí, perquè clar, al ser rigi necessitem, com cada una té el seu cos, cada una té una altura, una longitud de cames, entonces el aro nosaltres agafem per a cada persona l'altura de la cadera. Mm-hmm. Entonces, si eres més baixeta, pues necessites un aro més menudet, o si eres més alta, pues un aro més gran. Mm-hmm. El cas és que, clar, també al ser rígid, tens que acoplar-te tu a dins de l'aro. Clar. Entonces, clar, és un 50-50, l'agafes al teu tamany, però tens que acoplar-te a això. L'altura és un poc la mitja del que estem veient o també depèn del tipus d'exercici que vaig a fer? Clar, depèn de cada coseta que anem a fer, perquè podem fer cheers també, que necessitem a lo millor menys altura, o si anem a fer caigudes o flow, que nosaltres també fem molt de flow, que és com anar moguent-te dins de l'aro, en moviments, i vas acabant en una cosa i enllaces en una altra, i al final no és com el circ tradicional, que és faig una figura, aplauso, faig una altra figura, aplauso. Este és més el contemporani, que no sé si Lucía ho ha dit antes, que és un poquet més anar lligant una coseta a l'altra i intentar expressar pues, altres coses. Bueno, és important perquè estem parlant d'espectacle, no? D'espectacle de circ, que dèiem, no? Que es fa aquesta referència. El moviment suau és important, no? Bueno, depenent de lo que vulguis transmetre, sí. Perquè no és el mateix, per exemple, en l'espectacle que vam fer en Fira i Festes, nosaltres volíem transmetre com que érem insectes, entonces els insectes eren més, claro. Saps, com coses més diferents, que no és lo típic de contemporani, de no sé què, val? Depenent, sí. Perquè han fet un munt d'exhibicions, així, les xiques, pues, els agrada més una música més canyera o una música més tranquil·leta, entonces depenent de lo que vulguis, al final el cos es mou com a tu t'apetisca. Com tu vaig esmanant-li. Sí, sí. Perfecte, doncs pues, aquesta és la part dels aros, i crec que ara dels aros anem a traslladar-nos al món del trapeci. Ja a través d'Espiracle ens hem endinsat en la part de trapeci. Una disciplina, Lucía, comentàvem, és una barreja de flexibilitat, la rigidesa que suposa la mateixa ferramenta. No? Sí, al final el trapeci a mi sempre m'agrada dir que cada element té unes característiques molt peculiars i en aquest cas tenim unes cordes que són molt flexibles, en recorda a vegades un poquet a la tela però és un poc més dolorós, sí. I després tenim la rigidesa també de la barra, així que també tenim un poquet una mescla com de l'aro. Ah. I bueno, he de dir que és una novetat que tenim aquest any en Espiracle, el trapeci, classes de trapeci, i en aquest cas estem treballant en trapeci fixe, perquè sí que és de veres que en el món del circ és molt comú veure també el trapeci, sí, volante, que es diu, però en aquest cas el que treballem és més trapeci fixe, a un punt o a dos punts, que també canvia un poquet les sensacions i els elements que es pot treballar. I bueno, jo sóc la mestra de trapeci i la veritat és que també m'agrada moltíssim. Una cosa, així també, entonces ja, però sí, forçant els braços fa falta. Sí, sí, així sí, sí. N'hi ha que fer força en tot el cos. Moltes vegades jo li dic a les xiques que tenim que apretar fins les celles, vamos. Així, no, Sí. Bueno, i és que és una novetat i té bona acceptació, els agrada, no? Sí, jo la veritat és que estic un poquet, no m'ho esperava, perquè així no, com que sé que les teles són molt populars i la gent li agrada moltíssim, el trapeci m'estic donant compte que la gent comença a agradar-li i estem prou contentes en l'acceptació que n'hi ha, encara que ha sigut a soles, portem el primer mes de fer classes regulars de trapeci. Mm-hmm. Però estem prou contentes. Bueno, anem a costar-vos per així, perquè aprofitar que està baixet, a baixa altura, a esta alumna, com el diuen? Leire Gerandi. Bueno, trapeci, t'agrada el trapeci més que les teles, els aros, menys, o estàs descobrint tu ara? Jo és que suelo hacer más telas y aros, pero trapecio está guay también. Lo estás descubriendo y te gusta. Sí, mucho. Bueno, ¿cómo has llegado tú a Espiracle? ¿Cómo te has enterado y por qué has venido? Pues yo llegué hace más o menos un año y pues la verdad es que yo dejé un deporte y me interesé por esto porque a mí me gustan mucho las cosas aéreas y cosas así de tu cuerpo y pues la verdad es que esto me mola mucho porque a mí me gusta hacer las cosas individuales, sí, y está bastante bien. ¿Vas a seguir? Sí. ¿Lo aconsejas?
Es mucho. Bueno, te dejamos que, y debo decir que Leire se atrevió el año pasado a hacer un solo de aro por primera vez. Ella decidió que quería hacer un número y fue maravilloso, fue muy bonito. Pues, de ahí hacia arriba. Así es que dejamos que sigas. Bueno, deixem el món del trapezi y anem a fer la última parada en esta ruta. Avança, a on anem ara? Ara crec que vos queda el pole dance. Jo no veig els pantalons curtets, Dani, per fer no, bueno, són elàstics, jo no sé si això és suficient, però jo crec que a mi no... Tu has dit que no eren excuses, però a mi no se me dona... Jo crec que no se me dona... Hauria de fer un camí preparatori primer, però bueno, todo llegarà. Anem al... Com es diu? Vos deixen el pole dance. Perfecte. A disfrutar. Última parada, així, en Espiracle. Olé! Bueno, ja han vist... Podríem dir que això és el que no s'ha de fer, si volen fer bé, el que és el pole dance. Marta, bueno, prova superada. Ho has fet genial, bueno, perfecte. Després de 10 proves, no? Que al final ha sigut el que no es veu. Home, això és el que al final no es veu, però n'hi ha que practicar. Constància, que sí, és important, no? Sí, per sí, fer-ho bé. Clar, constància i tindre una bona resistència a la frustració. Ho ha fet mal, però puc, a la pròxima millor. Bueno, pole dance, comentàvem que el trapezi és una de les novetats i aquesta és l'altra novetat en Espiracle, no? Sí, aquesta és l'altra novetat perquè moltes persones que venien o persones que ens veien en l'Instagram ens preguntaven, oye, i pole no teniu? I entonces van dir, oye, pues a veure si... I entonces vaig començar a formar-me i ara pues, l'ha important este any. Les claus per a fer-ho bé. Bueno, veig que porten pantalons curtes i és important per a que el contacte amb la pell ajuda a estar, no esbarar-se. Clar. Esa és la clau. Sí, sí, perquè la pell és molt important per a... Ai, ai. Molt bé. Les claus per a fer-ho bé, què s'ha de tenir en compte per a fer bé el pole... El pole dance, bueno, al final també és com les altres disciplines, que és tindre coordinació, força, flexibilitat, mobilitat, és un poquet tot, i també el que el dia, que tindre ganes d'aprendre i no frustrar-se, val? Cada un va poquet a poquet a la seu nivell. Bueno, sí. Vas a deixar-me que pregunte a les tres companyes alumnes que estan així. Bueno, comencem per així, com el diuen? Lorena. Lorena, bueno, el pole dance t'encanta. Estàs aprenent, estàs descobrint-lo ara o ja el tens controlat? Va, jo el pole vaig conèixer fa un parell d'anys, però ara tinc la fantàstica sort de poder practicar-lo al costat de casa. I estàs encantada de venir a Espiracle? Fa des del principi estàs o...? Jo fa relativament poc que he vingut, sobretot he vingut per a polir tècnica, perquè així tenim una barra estupenda de molta altura, i és una cosa que no puc trobar en cap lloc. Perfecte. Bueno, deixem que continues, anem a preguntar a les companyes, puja per ací, la que m'ha furtat a mi, la barra. Com el diuen? Jo soy Àlex. Àlex, bueno, pole dance, ¿te gusta? ¿Y desde cuándo estás aquí en Espiracle? Hace 6 meses o así, llevo poquito aquí en Valencia, entonces. ¿Y por qué? ¿Cómo te enteraste? Dijiste, yo quiero, ¿ya tenías algún contacto con este mundo? Yo vengo de Madrid, entonces ahí hacía telas aéreas y vine aquí a probar el aro y ya me enamoré del aro y de Marta y ya está. No te arrepientes, tienes ganas de más. Sí, sí, perfecto. Claro. Pero dejamos, vamos con tu compañera, ¿cómo el digo? Ángela. Ángela, ¿tú desde cuándo estás en Espiracle? Porto un any i mig en Espiracle. O sea que ja està bé de les veteranes. Bueno, tu, i per què vas vindre? Tu ja coneixies este món? A veure, a mi m'ha agradat tot el de les teles perquè ho havia vist en televisió i tot això em va cridar molt l'atenció. I quan van fer portes obertes, quan van obrir així, vaig decidir vindre a provar. I em vaig enamorar de les teles. Bueno, i el pole dance? Entonces, jo has començat en teles, ara has començat també a provar aro, trapezi, i avui has començat en el pole dance. O sea que... Però està... Level up. Marta té molta confiança en mi perquè porta molt de temps fent teles i me fica sempre a nivells alts perquè... Bueno, això deia, frustració no, sempre no. A superar-se i ganes de millorar, que sí? Sí, sí, l'important és passar-s'ho bé i ganes de millorar i si no t'hi vull, t'hi xirà demà, no passa res. Bueno, pues veiem que són molt bones alumnes, deixem que continuen, estem ja a la recta final d'este reportatge, així en Espiracle. Pues anem disfrutant per a posar el punt final de tota l'activitat que podem veure així en Espiracle.
Bueno, pues ja arriba el moment d'anar posant el punt final d'aquest reportatge en la visita a Espiracle. Marta Lucía, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes. Anem a recordar a aquelles persones que se'ls pica, no? Ara el cuquet per dir, ostres, això a mi m'agrada, vaig a veure. Carrer Lluís Vives, número 5, al costat del Col·legi Cervantes, en la placeta, en la plaça del Jardinet, així estem. I no res, llarga vida a Espiracle, a disfrutar, i ha sigut un plaer. Moltes gràcies a les dues. Un plaer. Moltíssimes gràcies. Gràcies, i quan vulgueu ja sabeu. Ja i una cosa, començàvem parlant amb paraula, però anem a acabar amb moviment. Així és que heu triat el trapeci per acomiadar-se de tota la gent. Quan vulgueu, gràcies. Endavant. Lligueu-se bé les espardenyes, aneu entrenant perquè la cursa del Raval de Gandia ja comença a caminar. Anem a fer gana de cursa del Raval, Memorial Vicent Mañó. 30 aniversaris, és que serà una festa gran, més encara que la resta d'edicions. Vaig a presentar les persones que m'acompanyen, que tenen tots els detalls, com a tresorers de la Junta Directiva de l'Associació de Veïns i membre del comitè organitzador de la cursa, Paco Perelló. Paco, molt bona vesprada. Bona vesprada. Estem parlant del Raval i a nosaltres, la presidenta de la Junta Districte del Raval, Maribel Codina. Maribel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I completa l'equip de convidats com a president, en este cas, de l'Associació de Veïns del Raval, que són els organitzadors, Diego Morán. Diego, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, l'Associació de Veïns organitzeu, però afortunadament, i ara ja obrim la xerraeta, teniu una àmplia col·laboració per part de l'Ajuntament, entitats, mitjans de comunicació, com és Ràdio Gandia Ser i Telesafor. És a dir, esteu satisfets, no?, amb el recolzament. Des de luego, perquè si no, no es podria fer. La cursa ha agarrat unes dimensions que sense l'ajuda de lo que tu estàs comentant, voluntaris, associacions del barri, per supost de l'Ajuntament, això no es podria tirar avant. No seria. Bueno, no he dit la data, 6 de desembre. Correcte. És quan tindrà lloc i està tot preparat i suposo que Maribel, és un plaer, no?, comptar amb activitats com esta tan consolidada en el barri del Raval. Efectivament, perquè esta carrera ja lo que han començat abans, que farà 30 aniversaris, són 30 anys fent la carrera i cada volta n'hi ha molta més gent. N'hi ha que apuntar-se prompte, ja estan les inscripcions obertes, perquè són 1.200 persones, no caben més. I així que qui vulgui participar té que es començar ja a escriure's. A escriure's. Fins al 24 de novembre, no? De novembre, són les inscripcions, sí, que es poden, perquè el mateix dia, ojo, el mateix dia no s'accepten inscripcions, no. El dia 6 de desembre. El dia 6 de desembre simplement és arreplegar els dorsals en el Col·legi Sant Francesc de Borja. Sí. El dia anterior, el 4 i el 5, els dorsals es poden arreplegar en el comercial Mio, en Fòrum, els majors, i en el Provi, de xiquets. Sí. Clar, estem de majors i xiquets perquè, per exemple, així tenim, hi ha samarretes de totes les talles. Per adults, que podria ser esta, que ara en parlarem del logo, que ve que així està un tio de la porra, ara en parlarem, perquè estarà ben present el tio de la porra. Esta és la gran i després està, este és, però n'hi ha de més menudetes, no? Ahí està, esa, perfecte. És a dir, quin és el nivell, la categoria de més jovenets nascuts en... Són els piponets, sí, que diguem nosaltres, que són nascuts en l'any 2018. 2018. Del 2018 al 2021. Uh-huh. O sigui, en aquesta edat són els piponets, que són els que fan, pues, són 135 metres els que fan. És sí, el carrer Pellers, simplement. És un trosset des de la placeta o des de davant de lo que és Noguera, sí, hasta la meta. Són 135 metres. I n'hi ha que dir, Paco, que és l'única carrera que n'hi ha adults i xiquets. Sí. Ah. És l'única que participen xiquets tan menudets. Si que se començaran, crec que és a les 10 menys quart del dia 6 de desembre. A les 10 menys quart es comencen els xiquets, sí, les distintes categories. Antes programàvem cada una d'elles, però en vista de que era més complicat, vam posar una data de començament i quan s'acaba una, a l'altra. Mm. I n'hi ha categories masculins i femenins de totes elles.
O sea, tant si són infantils, cadets... En cada nivell hi ha masculí, masculí i femení. Femení. Uh-huh. Yeah. 30 anys, suposa, Diego, com a president de l'Associació de Veïns, això significa que el Raval està ben viu, continua més viu que mai, i arribar a 30 anys és una gran festa la que espereu el 6 de desembre. Correcte. Tenen en compte que és la cursa més antiga que es fa en Gandia, més que qualsevol una altra carrera. I això va començar per una... de l'Associació de Veïns, una de les moltes activitats que fem va ser fer la cursa. Van començar al principi eren 30 correguents, ni atletes ni res, simplement començar a córrer. La cosa va començar a fer-se gran, fins ara, que portem els 30 anys i són 2.000 i pico persones correguents des dels Piponets, que ahí és molt graciós perquè els Piponets van acompanyats de pares, d'esuelos, sí, de les abueles, és una gràcia, fins a la carrera major, que són els 10 quilòmetres. Uh-huh. I és realment és una passada. Costa molt de fer, és molta organització, però val la pena. Val la pena i és una satisfacció molt gran. Uh-huh. Jo no sé, el recorregut, quants quilòmetres són en total? Són en 10, el recorregut? Són 10 quilòmetres. 10 quilòmetres. La carrera reina, diguem, són 10 quilòmetres. Uh-huh. Agarra des de l'eixida, mos fent el casc històric, ajuntament, col·legiata, el Palau, el Prado, la Casa de la Marquesa, i sim per vora el riu, anem per la passarel·la, anem al polígono Benito, tornem per el pont de ferro, i ho sabeu de memòria, i suposa que aquest trajecte ha patit canvis al llarg, ho ha anat adaptant-vos. Sí, segons les circumstàncies de cada carrera, pues, anem sempre jugant metres baix i metres dalt, des de 10 quilòmetres, sempre procurem que siga xafant el barri i sobretot el centre històric de Gandia. Sí. Com ha dit Diego, passem per enmig del jardí de la Marquesa, entrem per una porta i eixim al Prado per l'altra, passem per davant de la col·legiata, per davant de l'Ajuntament. Entonces, procurem, ha hagut anys que hem passat els quatre ponts que tenim en Gandia, sí. Des del pont nou, o sigui, l'enxafat també, el pont d'Oliva, el pont del Raval i el pont de ferro per on passava la via. Però això no ha sigut sempre, perquè els orígens es limitaven al barri del Raval, no? Sí, després ja ho ha anat ampliant. Sí, de fet, al principi la cursa començava en el carrer Alloceria i acabava allí. I era córrer per dins, dins dels carrers del barri. Però després ens van donar compte que això podia agarrar molta més, que la gent estaria més contenta si podíem agarrar més quilòmetres i organitzar-lo d'una altra manera i intentar tocar part de Gandia, la part històrica. Inclús també el polígono Benieto. Ahí també s'arriba. On està Dulcesol. Clar, i jo suposo que tot el recolzament, no, Maribel, per part de l'Ajuntament de Gandia, perquè diem, és una carrera, una cursa a peu, memorial, Vicent Mañó, que té una identitat pròpia, ha evolucionat de manera espectacular, i el fet de que tot ese recorregut per els carrers de diferents barris, no, zones de Gandia, és un espectacle que suposo mal de cap pel tallament de carrers, però hi ha que recolzar, i ahí està l'Ajuntament de Gandia. També està, si fa falta alguna ajuda econòmica, es dona també. I fins i tot, he de dir, volem els tratges del tio de la porra, vam anar a Cultura i tratges del tio de la porra, vull dir, més ajuda... No la poden tindre. Des de luego. Bueno, audit el tio de la porra. Animem a la gent, per el tema d'inscripcions, s'ha de fer a través d'alguna web? Sí, està la web, la tenim així, que és somesport.com. Somesport.com. És la web per escriure's. Això és per escriure's. O sea que, i després a replegar, com han dit antes, a replegar els dorsals, el 4 i el 5, per les entrades, sí. I després el dia de la cursa en el Col·legi de Sant Francesc de Borja. El 6 de desembre. El 6 de desembre. A partir de les 8 del matí ja està la gent allà. Si ho fem millor. Exactament. Més relaxat. Sí, perquè si no després aglopa la gent, s'amontona i no pot ser. Tinc que seguir algunes medalles. Estem parlant del tio de la porra, però anem per parts. Tio de la porra, 30 aniversari. 20 aniversari. Així tenim el 20 anys, que és esta Espurna, Fundació Espurna, no? Sí, sí. Molt les medalles, tots els anys, me les fa Espurna. I no n'hi ha ningú xiquet que se'n vagi sense la seva medalla, la seva camiseta i els seus regals després.
Que n'hi ha sorteig, que n'hi ha sorteig. I gràcies a les empreses que col·laboren amb nosaltres, que per sort som tenim moltes. Prou, tenim a Agrefusa que ens dona tota classe de xutxes per xiquets. Quan la llista és llarga, si comences, malament, t'oblides d'alguno. Pues sí. Val la pena no començar. S'agraeix a tots, per supost. Bueno, 20 anys. Així, sí. En el 20 aniversari, i veiem fotografies, imatges, vau tindre la visita d'Alfons el Vell, sí, senyor. Ni més ni menys, el 20 aniversari. El 20 aniversari. Moment especial, no? Alfons el Vell recolzant la cursa del Raval, no? En cavall, en un espectacle, tot va estar molt, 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 molt bonico. Mm. Molt bonico. Això, el 20. Després arriba el 25, que tenim així la medalla, el 25 aniversari, i la família Borja vos visita. Home, no podia... Com corre la veu, no? Que arriba Borja. No podia ser menys. Tenien que eixir, clar que sí. Això també dona visibilitat, no? Sí. Forma sí. part de l'espectacle. Exactament. Estaven allí actors actius representant els personatges de la família de Pio Sí, són els mateixos que quan vam fer el 500 aniversari que vam anar a Roma en el creuer i tot, els mateixos personatges són els que vam vindre a donar l'eixida a la cursa. Mm-hmm. Clar, això és en el 20, en el 25 aniversari, i ara arriba el 30 aniversari, Tio de la Porra. Aneu a contar-ho, però anem a fer una pausa per la publicitat i me conteu de seguida com estarà present el Tio de la Porra en aquesta cursa de Raval a peu, Memorial Vicent Mañó. Publicitat i tornem de seguida i ho contem tot. Seguim parlant d'esta cursa, la cursa a peu del Raval, que està organitzada per l'associació veïnal. Comentàvem, 30 aniversari, el Tio de la Porra, 30 tios de la Porra, crec que estaran allí el 6 de desembre. Han aconseguit que l'Ajuntament mos cedisga el Tio de la Porra, oficial podríem dir, en 30 persones que vindran en estratges oficials del Tio de la Porra i faran l'eixida neutralitzar des de la placeta Sant Josep fins a la meta que està a mitjan carrer Pellers. Sí. Quan apleguem a la meta, s'obrirà la banda de la música del Tio de la Porra, les autoritats mos apartarem i es donarà l'eixida oficial. L'eixida és cara a l'institut, però fins a l'institut. Així no com antes giràvem per l'avinguda del Raval, mos estrangulava un poquitiu, i llavors hem optat per fer l'eixida tota recta fins a l'institut, i llavors ja el recorregut per la ronda, passar pel Museu Faller i tornar ja al circuit tradicional de sempre. Atacar el cercle. Exactament. Jo suposo, Maribel, que van dir, Maribel, que volem 30 tios de la Porra, són 30 anys, un per any, i ahir, no? Al principi van dir, Maribel, van veure un poc complicat, però jo dic, se ho mereixen, són 30 anys, sí. I tambors, tot el que porta el Tio de la Porra, tot ho tindran a la seva disposició. Bueno, pues qui es va quedar en ganes de poc el primer dia de la Fira de Festes, pues, que vaig al 6 de desembre al carrer Pellers, que tornarà a vibrar a vestidors de la Porra. Juanjo Català, ja per a rematar, no podien acabar esta xerrada sense parlar de Juanjo Català. Juanjo és l'alma mater de la cursa des del minut 1, des de fa 30 anys, i és el que sempre ha estat damunt, ha treballat molt, li ha dedicat molt de temps a la cursa. Ell sempre ho comenta, que ell el que li interessa, el que vol sempre, és que la carrera dels xiquets siga el més important, perquè són els que posteriorment faran el resto de carreres. I en la directiva de l'associació de veïns ha decidit que a partir d'ara la cursa dels xiquets es nomenarà cursa Juanjo Català Totet, perquè s'ho mereix. I tenim la sort de que, pese a que ell ara pues està un poquet malet i no pot ajudar-nos, tenim a Rafa Llorca, que jo sé que s'enfadarà quan el nomene perquè no li agrada gens, que està fent-ho igual que es feia, que ho feia Juanjo, i també es mereix un reconeixement molt gran. Bueno, aprofite per a dir, ja que es diu Rafa Llorca, agrair-li també que ha fet possible esta xerrada que estem tenint ara. No ha pogut estar per qüestions d'agenda de treball, però bueno, ahí està treballant com el que més. Fins al 24 de novembre. Per cert, és la data de la gala de lliurament dels nostres premis Grupo Radio Gandia. Fins al 24 de novembre es poden realitzar les inscripcions. La pàgina web, recordem? La pàgina web és somesport.com. Esa és la,
Estem ja a la recta final. Bueno, important. Dorsals, qui vaig a córrer en el pit. Molt bé, correcte. Els dorsals tenen que estar en el pit. El si no, que no el porta en el no, pit és com si no haguera fet res. Com si no hagués passat exactament la meta. Sí. Importantíssim. Exactament. També penseu tant en la comoditat dels participants, perquè no només venen de la comarca, sinó de comarques veïnes i més allà, que n'hi ha un espai per a poder guardar, no? Sí, la roba. Sí, hi ha un servici de guardarropia en el mateix col·legi on s'arrepleguen el dia de la cursa, s'arrepleguen els dorsals, allí n'hi ha servici de guardarropia. I després dutxa també. I després les dutxes les ha cedit a l'Ajuntament en el pavelló del Raval, com tots els anys. I això ja ho tenim assumit, que l'Ajuntament està... Els participants en vagin a ser... El que sí que hi ha que agrair també, perquè aquesta carrera no seria possible sense els voluntaris. Ah, sí. Perquè voluntaris ens en fan falta entre 70 i 80 per cobrir tota. Això sol és el dia de la carrera per cobrir carrera. Entre control, avituallaments... Exactament. Sí. Entrega de dorsals. I entrega de dorsals els dos dies anteriors en el polígono Benieto, fa falta gent allí també que estiga controlant qui en el carnet d'identitat es presenten allí i donen els dorsals. Bueno, sempre que parlem de curses com l'Arran Càncer, Maribel, el voluntariat és fonamental. És l'alma mater. Sense aquest perfil no seria possible. Efectivament. Més de quatre, més de quatre coses. Efectivament. Sí, n'hi ha molts xiquets i tenia que estar molt pendent dels xiquets. Sí. Perquè van xiquets, pares, els abuelos, acaba una cursa, volen, i n'hi ha que controlar-lo tot perquè no, perquè tot vagi bé i no n'hi hagi ningú problema. Lo que sí que recomanaríem als pares, sobretot, en les curses dels xiquets, que quan apleguen la meta, que no se'n tornen per el mateix carrer Pellers, que amb habilitat que passen pel carrer Cabanilles i tornen a Mezquita del Barrabalies, perquè així dona més fluència i hi ha una fluïdesa. Exactament. Perfecte. O sigui, que no fa tapó. L'ordre és important. Exactament. Perfecte. Pues moltíssimes gràcies per la visita. Diego, Paco, Maribel, un plaer. I animem a la gent que participi en aquesta 30a edició de la cursa a peu del Raval, Memorial Vicent Mañó. És nanos. Nanos grans i aquesta samarreta. I el tio de la porra estarà ahí animant. Perquè el color de Gandia... A més ho passaran molt bé. A banda de competir, sobretot és una festa. Una gran festa. Exactament. Gràcies. Ens veiem allí. A vosaltres sempre. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt final. Han pres bona nota? Esperem que sí. Es espere. Així interessa fer el pròxim programa. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos, modelos Enyaq y Enyaq Coupé, nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb, Skoda al completo, más de 120 vehículos de ocasión con garantía, Dashwell Auto, chapa, pintura y mecánica multimarca, atendemos todas las compañías de seguro, Skoda Horro Import, frente Dulce Sol. Skoda Horro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.